President, el Grup Parlamentari Compromís presenta una proposició no de llei que jo voldria, veient que hi ha una esmena presentada, deixar molt clar què és el que diguem, situar-la en el context de lo que presentem avui ací. Diguem que l'Ajuntament de Crevillent ja va rebre fa uns anys del Ministeri de Medi Ambient un escrit per a evacuar consultes sobre la decisió d'avaluació d'impacte ambiental del projecte que l'empresa ESB Internacional ha presentat per a la construcció al terme municipal de Crevillent d'una central tèrmica de cicle simple amb la utilització del gas com a combustible. Hi ha raons per a considerar que la ubicació de la central tèrmica i la seva instal·lació tenen efectes negatius sobre l'entorn on es pretén instal·lar i en general sobre el medi ambient del terme municipal de Crevillent, que afecta nuclis de població i parcs naturals protegits. En primer lloc, aquesta central emet gasos d'efecte hivernacle, com el diòxid de carboni, que és el primer causant del canvi climàtic, i a més emet gasos com l'òxid de nitrogen, que amb la llum solar, sobretot a l'estiu, provoca la formació d'ozó, que és un gas verinós. En segon lloc, la central també genera residus, com ara olis i altres necessaris per al funcionament de les instal·lacions. L'empresa, segons el seu document ambiental, determina que aquests vessaments es realitzaran a través de les xarxes de sanejament local. A Crevillent, en el barri de l'estació i en l'entorn pròxim, no hi ha cap xarxa de clavegueram. Actualment, els veïns d'aquest barri es veuen obligats a utilitzar fosses sèptiques, pareix mentira, en ple segle XXI, per la qual cosa no està assegurat una recollida correcta d'aquests vessaments, que finalment poden acabar en el subsol. Cal afegir que les pluges i els vessaments que portaran aquest tipus d'olis contaminarien sèquies i terres cultivades. A més, algunes d'aquestes sèquies tenen una comunicació directa amb el Parc Natural del Fondó. En tercer lloc, la central emetrà forts sorolls i vibracions que s'uneixen i acumulen als existents, generats pel pas de l'autovia i les autopistes, que ja generen bastants problemes de sorolls i vibracions. I cal afegir, finalment, que el futur pas de l'AVE, hipotèticament, també tindrà un fort impacte ambiental en la zona. Aquestes consideracions resulten inacceptables per elles mateixes, però cal afegir que en el document ambiental que l'empresa presenta no està tenint en compte un element addicional, com ara la proximitat al nucli de població de l'estació i el poblament dispers que hi ha a la zona. Tampoc no s'ha tingut en compte que pròxima a aquesta zona està previst el desenvolupament urbà de l'ampliació del barri de l'estació, que es veuria seriosament compromès per la proximitat de la central. I el que sembla molt més important des del punt de vista mediambiental és la proximitat al Parc Natural del Fondó. Com hem dit abans, aquesta infraestructura afectaria el ja de per si mateix fràgil ecosistema del parc, sobretot pel que fa a les aus en perill d'extinció, com la roseta i l'ànec capblanc, dues espècies d'ànec en què més del 70 i el 90% de les existents a Europa es troben en el nostre parc natural. Les aus no entenen de límits i precisament aquesta zona és també el seu pas i hàbitat natural a causa de les terres cultivades pròximes, com ja hem dit, i de la presència de sèquies i embassaments, que també són utilitzades per les aus, hem de recordar això. Cal apuntar que parlem del Parc Natural del Fondó, però per la seva interconnexió en el mateix ecosistema hauríem de parlar també de les tolles que corresponen a les salines de Santa Pola, de Torrevella i del Clot de Galvany. Totes aquestes llagunes i totes i tolles tenen un gran interès biològic gràcies a la seva diversitat i estan interrelacionades i pròximes entre si. Hi ha una consideració final que fa també inviable mediambientalment aquest projecte. En el terme municipal de Crevillent, a causa de les millores en infraestructures i xarxes elèctriques produïdes en els últims anys, fonamentalment per les inversions realitzades des de la cooperativa elèctrica, s'ha constatat que el subministrament elèctric a Crevillent no està patint talls ni carències ressenyables que justifiquen la instal·lació en el terme municipal de Crevillent d'esta central per a disposar de més energia elèctrica. A més, aquest ajuntament, el de Crevillent, ha cedit terrenys i està a punt de concloure la construcció d'un gran parc de generació d'energia elèctrica solar fotovoltaica. Aquest parc l'està construint la cooperativa i quan estigui a ple rendiment incrementarà els recursos energètics a la zona. L'energia solar sí que és una forma neta d'energia que no produeix CO2 i que permet el compliment dels compromisos que té Espanya amb el protocol de Kyoto i les normes sobre emissió de gasos d'efecte hivernacle del mateix estat espanyol. Al contrari, la planta de generació elèctrica a través de la combustió de gas no permet complir l'estratègia global de compliment de les normes i compromisos abans esmentats. En el ple ordinari, ja fa temps, de l'Ajuntament de Crevillent, per unanimitat, se va aprovar una moció conjunta de rebuig d'aquesta central nuclear a instàncies de Compromís. En aquesta moció, que recull una gran part
Els plantejaments del grup municipal de Compromís Condiguérem i també les al·legacions plantejades des de l'Ajuntament al projecte esmentat es trasllada a totes les instàncies que tenen a veure per raó de matèria amb l'aprovació d'aquesta, les motivacions i les circumstàncies que aconsellen la no construcció d'aquesta instal·lació en el terme municipal de Crevillent, que recordem està a la província d'Alacant, en la comarca del Baix Vinalopó. Tots aquests arguments són suficients motivacions perquè el projecte d'instal·lació de la central tèrmica en la partida del Boix es desestime en aquesta comissió i, per tant, es presenta una proposició no de llei que diu, literalment, que les Corts Valencianes insten al Consell a mostrar el rebuig directe per part del govern valencià a la construcció d'una central tèrmica en el municipi de Crevillent que pot afectar el desenvolupament de la ciutat i parcs naturals protegits. A més, se diu que se sol·licita al govern espanyol i al Ministeri de Medi Ambient la no construcció en el terme municipal de Crevillent d'una central tèrmica de cicle simple per les repercussions econòmiques i impacte ambiental que implica sobre aquesta zona. Nosaltres no solament presentem aquesta proposició de llei la voluntat de que surta endavant de forma unànim, sinó que ja dic ve avalada d'unanimitat en el ple de l'Ajuntament per les forces polítiques representades, justament les mateixes que avui van a tindre aquest debat en aquestes Corts. Però a més el que més ens hauria de motivar per a votar a favor d'aquesta proposició de llei és que els ciutadans, la gent de Crevillent, estan tots en contra d'aquesta instal·lació d'aquesta central tèrmica. De fet, quan es va dur endavant aquesta iniciativa, se va plantejar per part d'aquesta empresa, es va crear una plataforma en el municipi per rebutjar aquesta central en aquest terme municipal. Recollia justament els plantejaments que avui proposem per a debat. Compromís, totes elles estan arreplegades en la nostra proposta, totes elles tenen una conseqüència directa i és el que esmentem avui així, que és que aquestes coses també se sumen al rebuig que s'ha de fer a aquesta central i que, lògicament, dintre de les competències s'inste al Ministeri a rebutjar també. Per tant, seria avançar dintre de l'escala que hi ha que fer a l'hora de demanar una petició amb més recolzament, amb més potència, front a l'empresa que vol instal·lar en el terme municipal de Crevillent aquesta central. Ja ho ha fet la plataforma, és a dir, la societat civil de Crevillent, en contra, s'ha manifestat en contra directament d'aquesta instal·lació, l'Ajuntament de Crevillent, avui demanem que les Corts Valencianes també, i així ho fem també al Ministeri, al govern central. Per tant, cobriríem totes les escales, totes les passes que hi ha que donar per a rebutjar aquesta i d'una forma potent i, per tant, mantenir la coherència que els grups polítics i la societat civil de Crevillent han mostrat rebutjant aquesta central tèrmica. Gràcies.